És que tinc la sort de tenir-me com a tieta. Ningú no sap la meva història. Sóc una mica oriental, però tots saben bé que jo l'amor sé fer amb un toc sentimental. No és el meu nom el que interessa, però he donat nom al meu estil. Un estil famós com jo misteriós és l'estil de Shanghai Lee. És l'estil de Shanghai. I ja n'he fet 25. Però ara ja em fan més. Ara ja em fan més de 25 que... Home, dona. Ara em fa 36. Ara ja em fa 36. Sí, sí. Però vas ser els 25 quan vas fer aquest llibre, no? Vaig fer els llibres, vam fer uns especials, al Palau de la Música, al Molino, convidant a totes les vedets per primer cop, a baix, assegudes, i de dir, us fem un homenatge. Va ser molt entranyable i molt bonic. I el llibre, doncs, m'he de recollir fotografies, perquè jo soc molt formigueta, bueno, tu ja ho saps. Sí. Em fa una gràcia. Quants anys tenies aquí? Doncs tenia 8 o 9 anys. Tenia 8 o 9 anys. Estudiaves música? Estudiava música amb la senyora Prunera, que era la mestra de Sants, la que ensenyava a tot el jovent del barri. I per això vaig començar a estudiar música, i a més era un ambient molt maco, perquè era l'Orfeó, era el barri, etcètera, amb el Carreras, amb la seva germana... Ara que dius això del Carreras, te'n recordes quin una te'n va dir el Carreras, referent a la música? El Josep Maria. Com tu has nascut per fer el que fas. És innat. Des que anàvem amb la senyora Prunera a estudiar música. Sí. Per cert, el piano no gaire bé, eh? No gaire bé, molt malament. Ara jo els mossecs també, déu-n'hi-do. El piano molt malament, no gaire bé, molt malament. És veritat, a mi els mossecs no m'ha agradat mai. Mira, aquí fent teatre. Sí, també. Vaig començar a Les Monges, als Sant Vicenç de Paül, a Hostafrancs, que anava a Les Monges, vaig començar fent teatre allà, després vaig passar a l'Orfeo Canigó, i després al Teatre Experimental Català. El Teatre Experimental Català ja eren paraules... Sí, aquí, Teatre Experimental, que feies amb Brossa... Fèiem amb Brossa, Pedrolo, vaig estrenar Les Arrels del Wesker, Els Justos de l'Albert Camí, fèiem clàssics... Bueno, a veure, que quan cantes interpretes molt, perquè això és veritat, no? Sí, s'ha d'interpretar. Molt. Però hi ha gent que no ho fa, això, tieta, és veritat. No, hi ha gent que crida, però... No, però vull dir que és molt important quan cantes interpretar, dir... Jo penso que això és una cosa que tens tu i que està molt bé. S'enamoren els tiradors que fan mil trapes i semblen senyors. Endevina qui t'ha tocat, la cartera segur que t'ha volat. Entre lladres i estafadors no té importància si es roben tots dos. A tu en tens dos, jo tinc tres. Tornen aquests dos, els meus tres i ves per on tres i dos ja no hi són. Sí, has d'explicar les històries, hi ha tot un desenllaç. Heu començat, tot això, i això s'ha d'explicar i s'ha d'explicar bé. És igual si no tens una gran veu. Com deia la mama, s'ha de tenir bon gust. Per la veu ja hi ha els micròfons. És tan bona actriu que durant molts anys ens ha fet creure que és una bona cantant. I ens ho hem cregut. I l'any 65 vas gravar el primer disc. Ah, direm tots cap al cel, toqui les trompetes. Aquesta. És molt maca, aquesta. Sí, aquí vam començar i després ja amb el temps. Havies al·lucinat, no? És la germana que jo no he tingut mai. Núria Feliu empezó su carrera internacional como intérprete actuando con Tete Montoliu en Nueva York. Vam estar també a Grècia, al Festival a Grècia, vaig voltar per Europa... Bueno, en fi... Al mig del carrer... Això, el Molino, l'any? Això va ser l'any 71. Primers del 71. Jo vaig recuperar, no vaig ser jo, sinó l'Antoni Pereira Fons, vam recuperar couplets. Que jo en dic cançó ciutadana.
perquè parla de històries, de festes, de personatges molt lligats a casa nostra. Als voltants de l'església de Sant Antoni ja les 10 plens estaven de gom a gom i la gent tot fent fressa i movent xivarri s'esperava per veure passar els tres tombs. Va ser la recuperació d'un gènere de cançó que estava deixada, no? I va ser el Bolino. I al sortir, després... totes les paneres de flors, doncs vam anar tot amb tota la gent per portar-li flors a la Raquel Meller. Fa actuacions a sales de festes de Barcelona i cada any treia un disc. I d'aquí fèiem un especial de televisió. Televisió Espanyola a Catalunya, doncs haig de dir que hi ha uns documents tan fantàstics i amb l'Antonio Chic, per l'Antoni. Però presentar un programa de televisió... Sí, això el que passa que jo això ho feia conjuntament amb el de la Cúpula Venus, perquè actuava la Cúpula Venus, cada any feia un espectacle a la Cúpula Venus, llavors un any em va coincidir amb el del Caliu de la Feliu. Era acabar de cantar, quasi, i anar cap als estudis. I allà fer, doncs, bueno, entrevistes, personatges, cantants, feia fusions, o sigui, juntava tres guitarristes, el Verdagí, amb el Max Soner, amb el Quico Pi de la Serra, tots tres tocant junts, que no havien fet mai. Llavors jo allà al mig cantant amb ells, amb el Carrera, amb el Josep Maria, ell cantant i fent un duet tots dos, un duet preciós. Tots dos junts podríem transformar la vida i fer en nosaltres tot un altre món. Dóna'm la mà que vull realitzar tot el que he somniat amb tu. Només amb tu. Aquests tu directe, en directe, res de playbacks, tot en directe. Mira. I després la Cúpula Venus, és meravellosa. La que era impressionant, jo me'n recordaré petita, però se'm queia la bava, tieta, sí. De veure els... Cantant sota la pluja... Els vestits, bueno, els temes tots aquests, sí. De musicals... Dels musicals que els havien fet a la Cúpula, perquè el Cats... Ara tothom parla de musicals, però en aquella època és veritat que no... No, res. No, no, res de res. No. I jo Facebook, quan veig de quin any són aquests discos, sí. Vull dir, tu com et va agafar això dels musicals? Com va anar perquè que tu ja... Ja... Sí, a mi m'havia agradat sempre, i després anava a Nova York. Tu anaves a Nova York? Anava a Broadway, a veure les comèdies musicals. I deies, musicals, això ho feia això traduït al català. I llavors arribàvem i ho fèiem. Són de Broadway. Són el record d'un temps que vol tornar a cantar. I cantava tot els musicals, el que tal m'agrada a mi, que és el de No crec que trobis molt bé aquí tot sol, no? La música és millor, seràs feliç, amic amb tots, si vens el cabaret. Sí senyora, sí senyora. Sí senyora. Passejar pel meu carrer, al costat que el sol toca. Tot arreu, amb la gent, amb la gent. Jo, tots els marros, Madrina del Cargol, Padrina de la Confraria del Bacallà, dels Bolets, i el meu barri, el barri de Sants. Sants és un poble que fina! Sempre has tingut la gent molt a prop i t'ha agradat, molt, doncs, saludar, sí. Tocar, no? Això que sí. Dius tu de tocar, sí. Tocar un, sí. Tocar l'altre, saludar, dir, ei, nens, com va? Per exemple, quan vas venir a la gamba aquest estiu. Recordo que em va saltar el guió, t'ho va saltar tot, el decorat, i vas dir, ei, nens, vas començar a saltar les càmeres. Perquè vaig començar a veure gent que han sigut pilars de la televisió al nostre país. Perquè n'hi ha que es pensa que fa 20 anys només que vull dir que hi ha televisió. No. La televisió fa molts més d'anys, aquí a casa nostra, i jo, com que soc de les de Miramar,
que vull dir, tinc memòria, doncs quan vaig entrar allà i vaig començar a veure cares conegudes, doncs vaig estar contentíssima. Saps què passa? Que això és a casa, eh? Ja ho sé, que això és a casa de tota la vida. O sigui que m'agrada la gent, m'agrada tocar-la, m'agrada comunicar-me, com m'agrada com la família, eh? Vull dir, l'aspecte sí. de la família està amb... La sort de tenir els amics més grans que tinc és la meva família. I no sempre passa, no sempre passa això. Eh? Mm. Per tant, jo això, tot això, quan sóc a dalt de l'escenari, tot això surt i es transmet. I després d'aquest llibre, has continuat perquè no has parat, no? No, 25 anys, ja se n'hi sumen uns quants, has continuat en actiu. Exactament. He continuat gravant discos i... El 95 vas, em sembla, no ho sé, o sigui, vas fer lo de Us ho devia. Oh, i tant. Vaig gravar el disc de Us ho devia i, a més, un especial que és de les coses més entranyables i que més m'estimo, que vam fer també a Sant Cugat i també ho va dirigir el Roger Justafré, amb una cobla tocant. Amb la cobla de l'anglès, del Francesc Anglès, la cobla que té feta de guix. I després ballant sardanes a l'estudi i cantant sardanes per primer cop, perquè jo no havia volgut mai gravar. I devia gravar un disc amb sardanes, perquè no ho havia fet mai, no m'atrevia. La tenora, la tiple, són uns instruments amb un volum que jo pensava, ai, Déu meu senyor, que jo no em sentiré. Per última hora vam trobar el punt. I quan vaig tenir el punt, esclar, m'hi vaig llançar. I per poder, jo al final vaig poder dir, Us ho devia, doncs aquí ho teniu, un disc de sardanes. T'estimo, t'estimo, res no t'he sentit. T'enyoro, et prego, que no juguis més en mi. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Llavors, avui dia, crec que la Núria ens ha compensat i m'ha ensenyat a mi que és veritat. La sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. I fes que mi coloma pregonant al món la solidaritat. El patrimoni més gran que un es pot emportar i tenir és el de l'amistat i el de la gent, no? I això, aquesta feina, per dir, lo de la feina, és el que m'ha donat el cantar. I lo dels 60 anys va ser tan emocionant que... Quin record em no volia preguntar. Ara m'ho miro, vaig aguantar el tipus, eh? Vaig aguantar el tipus. Però ara, quan m'ho miro, m'emociono molt. És que va ser molt emotiu. M'emociono molt. Amb aquest especial vull tornar a donar gràcies, i no em cansaré de donar les gràcies, a Televisió Espanyola de Catalunya, d'haver-me fet aquest regal tan... Mira que el guardareu, serà per la família, perquè el tingueu de record, i per mi mateixa, aquest especial tan... que espero que us agradi, vaja.